Molt bona nit! Com estan? No tan bé com jo, oi? Ho sabia. Colla d'ambaixosos. És igual. Hi estic acostumat. Coneguem la previsió del temps a Catalunya per a les properes hores. Cony de comandament! He dit Catalunya! Que no! Que no vull veure la resta! Només Catalunya! Ai, quina ràbia! Que algú m'ajudi! Minimolina! Què passa? Machote! Que no puc centrar el mapa a Catalunya. Normal, xaval. El centre és a Madrid. Té. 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 No siguis pagès. Has informat el temps a tota Espanya. Ho han dit els de dalt. No m'agrada. I la careta també ha canviat. Què? Amigotes de tota Espanya. Tot seguit, la previsió del temps per a la península. I si queda temps, parlarem del noroest de l'estat, que és Catalunya. No, no i no! Nosaltres ens devem a Catalunya. Catalunya és el teu petit món. Si agafo un cotxe per anar a Toledo, vull saber si plourà. Si agafes un cotxe, no et mouràs del pàrquing perquè els peus no t'arriben als pedals. Imbècil! Imbècil! Ah, tu sí que estàs passat de moda. Carrincló, trago caire! Minimolina, ja sé per on vas! Li estàs fent la pilota als del PP! Vols ser presentador del temps! M'estàs fent el llit! Vés-te acostumant a això! Viernes! Va llover en la Rioja. Nieve en los picos de Europa. Lloviznas en la meseta. Soleado en Benidorm. Ho faig bé, eh? Molt bé, reiet. Però et falta un pronòstic. Així quin? Onada de calor sahariana. Oh? Ah! Ja diuen que la tele crema. Ai, i fins aquí la petita carrera del Minimolina com a presentador del temps. Això és tot. Que passin una bona nit. Jo ho faré. 3:24. Catalunya Informació. 6:49. Pobret Minimolina. Tanatori de les Corts. Funeral. Dissabte a 11:15. Busqueu un mini taüt. Molt petit. Quedem així.